La 18a Assemblea General de la Federació de Municipis de Catalunya es va reunir el 21 de setembre de 2007 a Sabadell per renovar els òrgans de govern de l'entitat. Al llarg de la jornada també es van debatre i aprovar 5 resolucions sobre habitatge, immigració, serveis a les persones, canvi climàtic i desplegament de l'Estatut. La inauguració de l'Assemblea va comptar amb la presència del president i els vicepresidents de l'entitat. També va participar el llavors conseller de Governació i Administracions Públiques, Joan Puigcercós. Durant l'acte d'inauguració, el conseller va parlar de la llei de vegueries, de la llei de les finances públiques de Catalunya i del decret que permetrà a la Generalitat assumir els sous dels càrrecs electes dels municipis amb menys de 2.000 habitants. Puigcercós va destacar la important tasca que fan els ajuntaments. Al llarg de l'Assemblea també van participar altres consellers de la Generalitat. El conseller d'Economia i Finances, Antoni Castells, va oferir diàleg amb els ajuntaments i va afirmar que l'aplicació de l'Estatut no suposarà més càrrega financera per als ajuntaments. La sessió va comptar amb la presència de la consellera de Treball, Mar Serna, que va destacar el paper dels ajuntaments com a administració més propera. Durant l'acte de tancament, el conseller de Medi Ambient i Habitatge, Francesc Baltasar, va destacar la necessitat de planificació del territori i de la col·laboració entre el govern català i els ajuntaments.